donava allò més futur, que seria una atracció de barraca de fira, i si va funcionar, i si se va anar introduint al cine, en el saló de varietats, però possiblement la primera aparició de cinematogràfica d'ell en tenia lloc en el saló de varietats aquí, que cal que hi arribava un senyor, això, si no aquí va ocórrer molt de llocs on hi havia saló de varietats, arribava en el seu aparell de deia, bueno, fotografies animades. Però la qüestió és que amb el temps allà se va convertir en la vehiculació d'històries que en molts casos eren coincidents en temps que ja havien estat molt calts a les rondades i en el mitjà. Quan em passava la primera fotografia, aquesta d'en Gustavo Doré, i llavors amb aquesta il·lustració d'en Gustavo Doré, que està treta d'una revista que per devia es va durar poc temps, o bé. Però què va passar? Bé, al cap d'un parell de mesos, i no n'hi va de l'Ens de la Verge Marquifiqui, o en Gabriel Barceló, si no ho dic bé, exactament crec que en els primers mesos, el primer, si era en el març de l'any 1946, que va sortir el primer tom de Sorra Rondaia, de Mossa d'Octor. Aleshores se va ocórrer la possibilitat d'escriure un article que examinés les relacions entre els mites i les rondaies i el cinema. Això per una banda. L'any 1996 mateix, en Sigmund Freud va publicar estudis sobre la histèria. La va publicar justament amb en Charcot, o sigui, demostrava fins a quin punt els patiments orgànics de vegades se convertien en manifestacions psicològiques i se somatitzaven. Era l'obra que venia a ser la primera pedra angular, o la pedra angular, de psicoanàlisi. Llavors, l'any 1897, en Dràcula, vull dir, en Bram Stoker publicava la novel·la Dràcula, que per jo sempre l'he considerada com els que estem diràs i no tornaràs de cine. I té moltes similituds. La novel·la en Bram Stoker és, a més, una metàfora, com veurem, sobre el cine, perquè aquest ser que només pot cobrar vida quan té a fosca, s'assembla les imatges cinematogràfiques, que és la darrera pel·lícula dedicada, la darrera gran pel·lícula dedicada en el tema d'en Dràcula, que és d'en Ford Coppola, que és un dels casos més grans, l'altre no m'agrada en gens, se recrea una escena en què la Mina i en Jonathan Hare, que se troben segles després, a dins un cinematògraf, quan només era una barraca de filles. Una barraca de filla. Una atracció de barraca de filla. L'any 1900, o sigui, tancant el lustre, en Freud publica ja el que significaria la popularització de... sobre què significaria la popularització de psicoanàlisi, la interpretació dels somnis. I a la vegada vol donar unes claus interpretatives que ens permetien saber els significats ocults de les rondalles. Realment, si parlem de les rondalles, hi ha tres grans perspectives de tractament de les rondalles que representen Nesty Thompson i Nanti Arne, que és la sistematització dels temes i els motius de les rondalles, sobre una banda, llavors n'hi ha una altra que és la russa de Vladimir Prop, que tracta de la morfologia del conte, o sigui, l'estructura del conte, l'estructuralisme del conte, i per altra banda ens trobem també en l'escola psicoanalítica que ha desvetllat els significats ocults. Com que em faig donar compte que moltes vegades els seus pacients, més encara que se'n donaria compte Jung, que li contaven històries que motius i continguts que estaven en els vells mites. Aleshores, això el va dur a interessar-se per la mitologia i els significats profundes de mitologia, i havia establit tota una sèrie de paral·lelismes que la van dur a estudis d'obres com Moisès i el monoteisme, i hi havia alguns de seus principals deixebles, com en Carl Abraham, mites psicoanàlisis, o en Francesc Rifling, que és destacat estudiós dels contes de fades de l'escola freudiana, i més tard altres com en Francesc Rifling, ja va dir, en Carl Abraham, també l'he nomenat, en Erich Fromm, autor del llenguatge oblidat, fins a arribar en Bruno Bettelheim, que aquesta era una obra molt popular, molt coneguda, que és... en el seu títol, l'educció espanyola, el Manco, se titula Els canàlisis dels contes de falles. Bé, això. I jo vaig pensar que de tot això
se'n podia fer un article amb això. Em vaig telefonar a Biel Gemini i li dic, t'hauria un article estupendo, perquè no ho envies per la revista L'Arc. I el publicarem. Per desgràcia, aquesta revista L'Arc va ser de duració efímera. I se titulava, bueno, Germán dels somnis, aproximació al paral·lelisme entre el cinema i el relat meravellós. Aquí tenim una il·lustració de Gustavo Doré. Si vols hi fixeu, aquí hi ha una padrina, un avi, un diabea, o millor, que està contant una rondalla. Fins i tot en l'expressió d'estorament que tenen les criatures. I possiblement hem de dir que res ha rivalitzat tant en les rondalles per mantenir els aldotets clavats a una cadira, embobats, embadalits, que et sí. O sigui, són dos focs en definició. Amb una condició, que una rondada és una cosa que ha de ser ben comptada en el moment oportú. I també el cine l'hem de veure allà on correspon. Molt bé, dic una sala de cine, que no, que és evident que no té el mateix poder de sorció a la pantalla d'un televisor que a nivell de sorció que pugui tenir una pantalla de televisió i d'internet domèstic i d'internet de telèfon i de sona i tal. Bé, per començar, heu paral·lismes situacionals. Per començar. Bé, aquí tenim un altre fotograma, en aquest cas. Era una fotografia. Aquest fotograma és d'una pel·lícula que a mi m'encanta i una ciutat pel·lícula de cine espanyol, que és El Espíritu de la Colmena, de Víctor Mence. Aquí també aquestes nines i aquestes persones, un cap vespre d'estertalat d'hivern, volen la pel·lícula Frankenstein. I aquí en Anna Torrent, en Sol Lluís Estorats, juntament amb Isabel Talleria, la seva germana, un cap vespre d'hivern, on una camioneta amb volants dins una cotxeria d'estertalada està passant en aquell moment Frankenstein. I aquella nina es queden tan esperades que llavors recreen a la vida real el monstre de Frankenstein. Per diverses circumstàncies, el monstre de Frankenstein se fa present allà. Tenim en compte que aquesta pel·lícula, ja me va tot d'una mà cridar l'atenció, comença en la típica fórmula que comença un relat rondellístic. Era ser una. I quan vols que era ser una vez, han acabat els dos crèdits, apareix la furgoneta i la pregonera del poble, en aquest cas amb una trompetina, diu, ui, una sessió de cine, el doctor Frankenstein, i tot el que suposa d'impacte per aquelles nines. El doctor Frankenstein és el que suposa per tota una generació d'espectadors, a mi clar, sobretot l'espectador de la porguera, de la preguera, i fins al maig dels 70 o 80, que quasi l'únic que tenia, pràcticament, era el cine i el teatre. Volem passar ja. Aquí tenim també una altra il·lustració de Germán Grimm, tornant a tenir una àvia contant contes. Volem passar. Això és un dibuix que tornem a Cabales, que ja li vaig demanar per publicar la pel·lícula Riu d'Or, la narració del seu escenari més ideal de Llan i contant la ronda i la moda de Llan, saps en el curs d'una llarga ballada invernenca. Passam un altre pit i tot que... Sí, bueno, també és de l'Espíritu de la Palmena. No sé si vols sortir ara aquesta pitjor, després he pensat si ho havien dit, aquesta. O sigui, el Lotus, vam passar, no? Anem avançant. Sí, bueno, en King Kong. Bé, aquí vaig, per a tornar enrere, eh? Per a tornar enrere, ja sortirà. Abans, de rebre, ja, per a tornar. Ets la portada d'aquest llibre, sí, per a tornar enrere. I si no, és igual, ho deixem aquí, ho deixem aquí. Quan m'estic referint, que el cinema ha perpetuat les fantasies rondeístiques amb el seu llenguatge d'imatges, no m'estic referint precisament que en el fet de que hagi fet una versió a Walt Disney de Blancaneus i els Set Nens, o que també s'hagi fet Les Mil i Una Nits, que s'han fet a altres pel·lícules, o per exemple, aquella pel·lícula que ara no puc recordar, en Jean Cocteau, sí, que va fer La Bella i la Bèstia, que els contes de les grans pel·lícules. No, me refereixo a temes i motius que apareixen en pel·lícules diverses. Però abans de començar a entrar el Nicolás, com per exemple a dins una pel·lícula com Rebeca, a dins pel·lícules com Dràcula,
s'hi fan presents tota una sèrie de continguts mítics i continguts rondeístics, explicarem els paral·lelismes que hi ha entre el fet d'escoltar cantó i el fet d'assistir a una sessió cinematogràfica. Fa un sèrie de mesos, jo també vaig assistir a una conferència, la que vàrem fer a la biblioteca, que examinàvem la relació dels contes en els mites antics. O sigui, aquí m'he dit, sobreviscut, a les rondalles, té les mites. Bé, per ventura té més que teoria, això. No sé. Queda millor intel·lectualment. El cine sempre, no te falta mai aquell intel·lectual destinat que diu, ah, és que fa llibre, no? Sí. De cine, no? Sí, quan t'he dit, això t'entretens, no? I jo, no sé, és dir, que de la mateixa manera que vos interessen com han recreat les fantasies eternes totes les generacions de fa milers d'anys i com aquestes han arribat a través de les imatges cinematogràfiques fins on estem avui, això, o sigui, la manera com som ociosos de la civilització tècnica ha perpetuat els mites a través del cinema, tot això és molt interessant. És tan interessant com estudiar el sistema mític de les illes Troviant, o de les illes Xell-Xell, les illes que vulgueu. Els sistemes mítics són interessantíssims, però els sistemes mítics que s'han portat en ser també ho són. Anem primer, i aquestes imatges molt serveixen, a una sèrie de paral·lelismes. No, bé, aquí tenim un King Kong, i per tant també direm que King Kong ha estat una de les grans icones d'aquest segle. Com ha estat, diu... El cinema coincidiria ben aviat amb els contes en convertir-se en vehicle de recreació de revolucions tan bèries com l'home, a les quals vindria a donar una continuïtat icònica. És cert que com a obra artística el cinema és molt més producte de la creació individual, bé, que en equip, guionista, productor, etc. Però també és cert que com a qualsevol obra artística, les pel·lícules com assenyala Robin Govern es generen des de nivells subconscients dels seus autors. I el que sí, es cau encara, es diu, que l'home és important. El cinema es retroalimenta per l'èxit, la ressonància i la demanda entre els espectadors i la capacitat de respondre a les expectatives d'aquests. I fer a continuació tota una sèrie de preguntes. Per exemple, quines són les raons que expliquen que el western, després de milers de títols, continuï sent un gènere immortal? Bona cosa estaria perquè en el western estan presents temes de la Ilíada, temes de l'Odissea, temes de l'Ènida, la fundació d'una part d'una Ènida, pàtria nova, etcètera, i podria ser cap pel·lícules en relació amb això, que està present, és cantant de la Miocita, la chanson de Roland també és, a pel·lícules diverses, inclús les tragèdies shakespearianes. Bé, en el western. Quines són les raons que explica que continua a sentir d'una part? I si no, és que cada dia no passaria que no se facin dues altres pel·lícules de western, concretament 3TV en programa una o dues diàriament, diria. És allò que qualque cosa de desaigua pot demaneixer. Però per què el tema del Dr. Jekyll i Mr. Hyde apareix de forma recurrent una i una altra vegada? I per què l'anomenat cine d'aventures de la cerca paralítica del foc fins a la recerca d'un misteriós missatge d'un planeta remotíssim passant per la recreació de tots els escenaris mítics imaginables és també un gènere que no passa mai? I per què, la demanda també, el cine de ciència-ficció, en tant d'elements que no s'hi poden trobar en relació al subconscient col·lectiu, també el tenim present en el cine moltes vegades. Mirau, era de vegades, Lucas, el director que va fer la primera pel·lícula, o ha patrocinat, o ha dirigit, o ha escrit, abans de fer els seus guions, va dir que ell volia recrear una història que fos com els contes universals i també dels arquetipos junyents. Els arquetipos junyents són aquestes imatges col·lectives que estan presents en els contes, que estan presents en els somnis. Les interpretacions de somnis volen donar moltes de claus interpretatives de mites i dels contes de fades. I que ho va voler fer en això, perquè arribaves de qualque manera en el món d'avui. I quan ja et sabeu que així es metien retirada en relació a moltes altres coses que ho venien a suplantar, per exemple, la televisió, amb tots els seus espectacles que oferia, de pocs llibres, etc. La Guerra de Galàxies
ha estat una commoció. Hi ha un capítol en aquest llibre dedicat a la Guerra de les Galàxies. Però bueno, fins a quin punt la Guerra de les Galàxies estan present. En Bell Sant i les Rondaes estan present. Els Podes Oscurs estan present. L'heroi, la princesa que ha de ser alliberada, etc. El príncep que ha d'alliberar una princesa d'un... O sigui que... Lucas va estudiar amb Bruno Bettelheim, va estudiar en Jung, que és aquest tipus de Jung, tot el que el diria Jung, se va empapar, va estudiar sobretot en Campbell, en Joseph Campbell, un dels principals, deixadors de Jung, no? I ja estic content que l'altre dia, bueno, va sortir diosa de Joseph Campbell i se deia aquell, Mircea Eliade, dos autors que jo he utilitzat, parlant inclús de les festes de Sant Antoni o parlant d'altres llibres i en aquest llibre de cine, que són els màxims antropòlegs de darreres del segle XX. Bueno, i aquí com? Si haguéssim de cercar i m'ho haguéssim d'entretenir a cercar tota una sèrie de grans icones de lo que ha estat el segle XX, no podríem oblidar que l'home allò que ha udolat i és licàntrop a cada instant, a cada dècada de la història del cine. Inclús no udolava en aquell temps, però hi ha reflexions en cinemut. No s'havia inventat encara la possibilitat de sonoritzar aquest udol en Superman, en James Bond, en Godzilla. En King Kong. Els personatges de la Guerra de les Galàxies, etc. Són tots ells que configuren el que diríem icones, grans icones del segle XX. Bueno, passem un repàs aviat amb una sèrie de paral·lelismes situacionals entre el fet de contar, escoltar un conte, el fet de veure la projecció d'una pel·lícula. En primer lloc, se produeix una ruptura en el món. Aposta, els contes han de tenir, a ser possible, la seva analitúrgica i sòria cantant. Una sessió cinematogràfica s'inicia amb el tipus ritual de l'escolliment progressiu de la sala, que és comparable al tancament dels ulls de banda d'ull. Aleshores, se produeix la fosca total, que és l'antesala de la projecció. Un bon control de contes, per altra banda, no iniciava mai la narració així com així, sinó que més aviat ho feia com si anés a oficiar una cerimònia. Narrar no és un fet intrascendent, i en fer-ho s'aboca un altre món en el qual participen tant el quinarbre com els oients. O sigui, per una banda, se fos ment a la sala, allò que els contes s'han de comptar a una hora determinada, mira, per una cosa o l'altra, el manco crea, i això, els contadors de contes tradicionals ho sabien fer molt bé, una atmosfera de màgia. Venia a continuació la fórmula inicial d'entrada. Era ser una vez, en castellà. Això era i no era, que jo no trobo una fórmula millor, perquè en els contes les coses són i no són. A diferència del mite, que la consellera que imita són fets que se donen com a reals perquè fundamenten el que està passant en el present en base a històries que ocorren, no, es conta. Es conta, ja se sap, que és un divertimento, que es serveix per emocionar, però que comença amb això que les coses són i no són. Hi ha introduccions moltíssim, diverses, i sobretot hi ha introduccions arts que són verdaderament com a espècie d'opcions. Així com el cinema requeria imprescindiblement la sala fosca, un cop ha aïllat l'espectador a l'entorn, convertint la fabulació cinematogràfica en una experiència única. El conte meravellós és per naturalesa, però cliu a la nocturnitat també. I ho és el manco en dos aspectes molt fonamentals. Quant al contingut en si mateix de la narració. Quant al moment si el lloc és considerat tradicionalment el més indicats per entornar rere, o sigui, els dibuixos de Tom Matamales, indicats per l'exercici de narrar. Quant al contingut de la narració, vaig dir que el fet que bona part dels passatges del conte, on podria dir els esdeveniments memorables, tenen lloc o bé en el transcurs de la nit, o bé en el que és l'equivalent simbòlic, la profunditat del bosc. Bosc i nit, simbòlicament, significa que venen a ser intercanviables simbòlicament.
El conte i el cinema emergeixen, podríem dir, de la fosca, i com a germans del somni que són, són també fills de la nit, o almenys hi troben a la nit la seva placenta. Aquí estic del, la placenta del somni, aquestes nits. Pel que fa al conte, l'ambient de misteri contribueix a l'estremiment general dels cossos. Una foguera, un illet, una fogalla encesa, silenci i la veu d'un marrabó. Tots estan pendents dels seus llavis. Les paraules cauen pausadament. El narrador i els seus oients han sortit per complet de la vida consuetudinària i vulgar. Comença d'aquesta manera, podríem dir també, el flux oníric del relat meravellós. Jo em dic una cosa. Vaig tenir sort de tenir una padrina que sabia molts de contes, moltes rondades, i els sabia no per on les llegides, sinó que els sabia de quan era petita i els entregutia. Sobretot el castell de Llars en el Tornanàs, que era la meva preferida, i ho continua sent. I sempre dic que el més important, el més significatiu, el que més m'ha arribat, el que més m'ha construït interiorment, no ha estat el que he après a les escoles ni a les universitats, sinó el que vaig aprendre a les rondades que em contava la padrina. En el llibre d'aventures, de grans clàssics de l'aventura, que vaig llegir quan era adolescent, sobretotament perquè va arribar una, en el poble una llibreria que els va fer a les llibres, i sobretot, gratuïtament, una biblioteca de la Caixa, que jo vaig poder llegir allà, en Sabatini, en Salgari, en Jules Verne, en Arthur Conan Doyle, en Jack London, en Robert Louis Stevenson, etc. O sigui, he parlat dels contes, he parlat de les novel·les, els clàssics de l'aventura i sobretot també a les pel·lícules que jo assistia cada dia com a gent a l'ensenyament des que a vespre. Podríem dir, per tant, que la intensitat de l'experiència cinematogràfica és molt superior a l'emoció compartida en el silenci de la sala fosca que no davant del televisor i a mig dels grans domèstics. El mateix poden dir del conte, si és o no és narrat en el moment i de la manera oportuna. La rutina mata sempre l'encís del misteri. Del misteri. L'àvia adorable que narra un conte a un infant que ha segut a la seva falda, escolta un medallí, diu en Bruno Beethoven, és quelcom molt distint d'un pare que avorrit per la història la llegeix un grup d'infants diferents únicament com un deure, abans que s'anava a dormir o sense un lot se dorm après, no? I és en raó de la riquesa d'experiències que pot arribar per l'opcionar un conte que la seva hora ideal ha començat sempre a partir del tombant de la tarda, quan la fosca comença a entrar. Així, entre els indis nord-americans, per exemple, això fent referència a quan s'ha de contar un conte a diferents cultures, però hi veixen, està prohibit contar contes abans de fer-se de nits, vaig de semenaça a manera de càstig de dràstics meteorològics. I els ancians irlandesos manifesten també recordant-se contar un conte en hores diurnes, perquè pensen també que porta mala sort. I en comunitats d'origen de Nova Guinea s'afirmava que la narració diurna podia comportar la mort del narrador, i els exemples se podien multiplicar. Ja veig importància que tenia litúrgicament, es contava un conte. La nit és, doncs, la placenta dels somnis, dels contes i dels cinema. Se tracta d'un flux d'imatges i de paraules que tenen molt en comú. En el somni i en el conte, els processos intents se tradueixen en imatges visuals. En el cinema, les imatges visuals activen processos interns o hi sintonitzen. I això fa que els germani a tots dos, tant els contes com les pel·lícules, en els somnis. Facem ara un repàs, un repàs també molt ràpid, a tota una sèrie de, també abans d'entrar a l'anàlisi d'una pel·lícula determinada, altres aspectes que també se donen i que són comuns. En si té com en es compte, hi ha una flexibilitat respecte al plural, o sigui, es cal son i no son, o sigui, que les elitzis m'ho fan passar d'una època a l'altra, tornem endavant, tornem enrere. El conte de la vella dorment és un viatge en el temps. Ell i la seva gent i la seva cort arriben en columnes del futur a través del somni de la mort. I fins a un cert punt, la persona que els desencanta o torna a la vida porta a terme un viatge cap al passat que fa seu. Els relats en els quals l'heroi passa un temps en companyia del déus o de fades i en tornar al seu món es troba que els anys transitaren sense que ell ho sabés i el petit són també una expressió de la relativitat del temps.
I com el conte de fada del cinema s'ha contingut també jugant amb el temps, sobretot en la ciència ficció, aquella del planeta Los Simios, per exemple, no? O sigui, quan Charles Tom Heston torna, han passat molt anys, però per ells no han passat tant, i quan se demana en quin terrible planeta ha aterrissat, descobreix finalment que aquest terrible i horrorós planeta en el qual ha aterrissat després de molts anys, per ell no, no havia passat tant, és justament la Terra. El món oníric en el qual descorre la història posseix la qualitat d'un conte de fades i pel·lícules com, per exemple, Jenny de William Interlet. Si pel·lícules que potser si vosaltres haureu vist, són en res, Al margen de la vida, d'en Julen d'Olivier, Sinfonia de la vida, d'en Sangut, l'any passat, en Marien Bart, d'aquesta n'ha dit, per exemple, que el món oníric, en el qual descorre la història posseix la qualitat d'un conte de fades i que la majoria d'aquests un cert toc de menaça oculta, que guaita en tot moment del personatge, perquè aquest toc de menaça oculta sempre està present en el conte, sempre va. Venen coses que, alerta, que mos poden trastornar. La violació de les lleis naturals, tant el somni com el cinema, l'insòlid, l'il·lògia, la violació de les lleis naturals resulten perfectament acceptables. Que en King Kong, justament, endevini la finestra on hi ha aquella loteta, aquesta història d'un monstre a la qual se li ha donat periòdicament d'una... Està a Dràcula, està a Godzilla, sempre que vegin bona, està a King Kong, que està segurament, no recordo si rondaix, però segurament rondaix mallorquines en podríem tenir, en podríem dir diverses. Quan s'apaguen els llums d'una sala de cinema i comença la projecció de pel·lícula, s'obren a les comportes que donen accés al regne de la fantasia. I en aquests dominis gairebé tot és possible. Això era i no era, diu, una de les fórmules d'entrada més habituals i més expressives de l'essència d'una rondalla. I en efecte, penetrant en un univers en el qual les coses són i no són. Valdeu i jo, diu l'heroi, i es converteix en aquest animal. Valdeu formiga i passa a aquest altre animal. Llavors també hi ha una integració emotiva, tant en el conte, les pel·lícules t'identifiques per mecanismes de variació, per mecanismes d'identificació en els seus personatges i vius amb ells les seves pertences. La ficció cinematogràfica és possible la reinserció en la placenta dels somnis i fantasies de la infantesa i de l'adolescència. Si el somni oníric se reconeixen funcions adaptadores, diu en Robert, i reparadores de protecció de l'ego, resulta temptadora l'estapel·lació que interpreta l'espectacle cinematogràfic com una defensa contra la monotonia i la rutina. O sigui, ens fetes psicoterapèutiques, que atribuïm els resultats a allò que endevina el que ens el no pot ser. I no era agres d'una manera descartada. En el cinema també s'ha demanat això. Aspectes com la fantasia, la superació, la fuita, l'alleujament i en el final l'èpica. O sigui, finalment, perquè si deixem la lota que amb un conte sense un final feliç, ja no és un conte. I el cine també ha funcionat molt aviat. Una cosina meva, que era una cinèfila de tota vida, si se veia que acabava malament, estava deprimida tota la setmana. Si acabava bé, era feliç. Per tant, el cine havia de quedar bé sempre que fos possible. I després del final feliç, ja no queda més que el despertar. El narrador del conte diu que l'heroi i la seva estimada es queden anys i més anys, per tot seguit anunciant amb una fórmula de sortida que el conte ja s'ha acabat. En el cinema, el pes dels dos enamorats que han esperat han superat mil peripècies. Acompanyat de l'apoteosi musical de la banda sonora, segella igualment la promesa d'una felicitat perdurable, o després també aquest llarguíssim camí que es perd a l'horitzó d'un vell capvespre cap al qual camina animós el petit Charlot, agafat de la mà de la seva estimada, mentre l'objectiu es tanca en cercle progressivament sobre la parella que camina cap a un horitzó esperançat. Quan Xerezade, el cinema ens prometia amb el trailer de cada sessió dominical un altre son engrescador per al diumenge següent. Així era tant en els suntuosos palaus de cinema de les grans ciutats que quasi tots han desaparegut, per donar lloc en aquestes horribles sales. És normal que quan estàs en cementari no t'oblides que has entrat en una espècie de bodega de barca, però bueno. Que a vegades eren poca cosa menys que una simple portassa, com aquella de l'Espíritu de la Colmena de Víctor Heredia.
tant valia. Bastava que es fes la fosca i la travessant un rai de llum perquè l'altre tingués encabuda sobre una sigua superfície blanca tot el desllevestat de les regions de la imaginació i del misteri. L'experiència de les dues petites criatures de la pel·lícula d'Erice que contemplen en el cinema d'un poble petit un cap vespre d'hivern la fantasia terrorífica de Frankenstein té tot el caràcter d'una experiència onírica i mostra una clara proximitat als universos poderosos dels contes de fades. Aquesta experiència és contemplant a la multitud d'infants d'aquest segle de cinema perquè els que han nascut i crescut en les imatges cinematogràfiques han tingut en efecte vivències molt similars. El film de les nostres vides s'han deixat amb el film onic del cinema i del relat meravellós. O sigui, havíem passat 100 anys de nació del cine i 100 anys de la primera col·lecció de la publicació del Fidel de Sabertat, no hi ha quan vaig escriure això. Vaig enviar perquè se publicàs a l'any, però també vaig enviar, ara ja parlem de Sant Rebeca, no? Bueno, sí. Bé, un moment de dir un grec, perquè això es compta, no hi ha des compte de fots, no? A més, si li diu, si tu no... Si jo m'hi un pare que ho digui molt bé, però per això m'hi has de veure de mare. No, això no ho no? Però és que, a més, la interpretació econòmica diu que aquesta mestra que li diu això a la nina, que de vegades és una mestra, que de vegades és una veïnat, etcètera, etcètera, estan dividint el sentiment de la nina. Però no hi ha resulta que ja se produeix, que sense molt de la nina, justament li cau i la desnuda, la mata, i llavors ve tot un procés. O sigui, que totes les condicions dels contes de la Tenicienta tenen qualque donzella candorosa que té amagat dins l'armari es quedava d'una figura materna. Això és així, perquè els contes són així, de cruels. Són tan cruels com si pot per una idea polimorfa que Freud va endevinar en els al·lats. I que, bueno, fan que els contes políticament correctes, el que sigui políticament correctes, no ho siguin massa. I que algun pare es protesti perquè què és això de la flor romanial de que el germà se mata? Que Anna Maria Magdalena ha tingut ocasió de comprovar a vegades, però ja els explicaràs que dius quina embruna va tocar que la dius ja. Ja ho sé. Em pots sortir. Bueno, la vaig enviar, però no passava. Bueno, Rebeca. Rebeca, la història d'un somni, la història del fantasma interior d'una joveneta de Manderley és el principal escenari d'aquest somni. El que va significar Rebeca ha quedat en el llenguatge popular. La paraula Rebeca ve d'aquesta pel·lícula. No? Una peça de vestit, definició de diccionari, amb volta anada cap endavant, de punt, que et s'ha tot el temps la protagonista de Rebeca, que no és una Rebeca, perquè una Rebeca ja és morta. A més, una altra cosa que jo he sentit que ho veia, no me facis de Rebeca, en aquest cas en referència a Miss Danvers, que és la sinistra prolongació de Rebeca morta a dins de vida. No? I no me facis de Rebeca perquè, en fi, és com allò que també ha quedat una expressió d'una pel·lícula que en el seu temps va causar impacte emocional, que és Luz que agoniza, Luz de gas, amb una primera versió, que també va ser una obra de teatre, que va passar per tots els escenaris, i em contaven entre les molt divertides de les representacions que havia fet d'aquesta pel·lícula, però no m'ho vendis a fer llum de guerra, no em facis creure amb llumes, perquè és que és un individu que està intentant fer tornar l'oca a la seva mare. Bueno, jo vaig enviar per la revista, està amb Rebeca, poden passar, bueno, sí, això, diguéssim, forma part del pròleg de Monte Carlo, però jo vaig enviar com a una fotografia de Rebeca, que és la que heu vist anteriorment, i la vaig enviar com amb un text, però que servís, dic que ho posis en lletra petita, perquè sigui una espècie de peu de il·lustració, però m'ho han publicat com un article. Anit he somiat que tornava a Manderley. Amb això comença Rebeca, que és una novel·la anterior de Mary Morier. Amb aquestes paraules en off i les imatges de la gran mansió de Manderley, aixecant-se real com un palau encantat entre els queixos de boira, platejada per la lluna comença Rebeca, la cèlebre pel·lícula d'Alfred Hitchcock, versió també de la coneguda novel·la de Mary Morier. Això era el segon article que se publicava meu, però tot junt, un ensaltre, a la revista L'Arc.
Rebecca, producció cinematogràfica l'any 1940, èxit extraordinari tant entre el gran públic com entre la crítica més exigent, pot servir de model per il·lustrar la perfecció tant del caràcter del cinema com la perpetuació en el setar de motius molt característics del relat meravellós. Hitchcock reconegué més d'una vegada haver recorregut en les seves pel·lícules a temes propis dels contes infantils i aconseguir així potenciar l'efecte dramàtic de la narració fílmica i la implicació emotiva de l'espectador. En aquest cèlebre lliure d'entrevistes entre en François Truffaut i en Alfred Hitchcock, ho reconeixia perfectament. Sí, efectivament, jo a moltes pel·lícules he temps d'escomptes de fades perquè és un mes d'arribar en els punts neurals d'aixequir-me dels receptors de la història filmada. Crec que per això val, per moltes de les seves pel·lícules, perquè vostè, l'idea en Truffaut, opera en el camp de la por i tot el que es relaciona amb la por ens retroteu generalment a la infantesa i finalment a la literatura infantil. Els contes de fades estan lligats a les sensacions i sobretot a la por. De tota la filmografia del gran mestre del suspense, et sens dubte, Rebecca, encara que pugui restringir temes i motius a altres pel·lícules com per exemple la regla, és la pel·lícula que ofereix un més ampli repertori de temes i motius de contes de fades. I com es pot veure a continuació? És a dir, home. Bueno, una joveneta, no, deixeu aquí, una jove de condició humil exerceix com a senyoreta de companyia d'una opulenta i antipàtica dama que no perd ocasió d'humillar-la i tractar-la despectivament. El referent aquí és la venta fos, respira fos, o la madrastra. La tracta sempre malament. I allà apareix un príncep blanc, que és Lawrence Olivier, està molt ben triat el personatge, en Ronald Colman no va voler interpretar, perquè deia que això que un personatge d'Antena Gros no anava amb ell, i una Joan Fontaine, encantadora, que era una de les primeres pel·lícules, i de fet, les pel·lícules que se va aconseguir. Quan és l'assistenta d'Anna Florence Pace. El que fa de les germanes, no, també hi són les germanes aquí, no? Perquè la senyora que està coquetejant tot el temps amb aquest lord que té una mansió a Coua, a Cornualla, com se digui, és un viudo, que la seva dona va morir en circumstàncies misterioses, és un viudo molt perseguit per totes les casaderes. Tu diries que potser aquesta senyora que interpreta és la senyora Hobbes, la pel·lícula de Florence Bays, no és real, està alimentant fantasies amoroses amb aquest noble que la tracta sempre amb molta dispensació. I, bueno, però, quan te dones compte que aquesta senyora és molt poc agraciada, dius, no, això no és possible. Però quan aquesta dona també té filles a punt de casar, potser penses que pot ser que estigui intentant tramar cap altra espècie de regla, no? A fi que aquest matrimoni se pugui dur a terme amb un dilatant calicià. Què passa? Que Lord, s'enamora d'aquesta donzelleta insignificant. Pues, he dit, es va davant de la declança senyora. Ho sap, perquè s'han vist espatlles seves. Inclús, el tema de la ventafors, que a un determinat moment se n'ha d'anar, o sigui, que ha de partir, canviar de rellotge de les 12, també és aquí. Això és un esperàmbul de Monte Carlo. Ella havia conegut aquest lord en maig de Winter, que estava, ha pensat ell a punt de suïcidar-se, perquè és un personatge, a comentar. En principi diríem que és un bo, però és un bo tenebrós. Però, malgrat la postulació de la qual sempre la fa objecte la vella senyora, inequívocament envejosa de la bellesa i joventut de la seva serventa, la jove aconsegueix cridar l'atenció d'una espècie de príncep blau, un plantós i ric lord anglès que se n'enamora, es casa amb ella i se l'emporta a viure a la grandiosa mansió armada. I és estupendo, no, perfecte. Tot ha quedat bé, s'ha casat amb la príncep, s'ha quedat amb l'alerta, que tot el que li espera, amb Anderley, és tot una altra relació de contes, a qual més tormentós. A vores cos. Venen a continuació tota una sèrie de motius rondeístics, a bona part assimilables al conegut model d'Eros i Psique,
el grandiós palau del marit, aïllat, envoltat de bosc, de jardins, en el qual la jove esposa ha de superar tot un seguit de proves i reptes. Temes tan coneguts universals dels contes com ara la importància de posseir les claus de la mansió, que aquí els té la senyora Danvers. Ja podem passar, a l'altra banda. Això és tot, tot aixeguici, quadrat. Destaca, sobretot, la figura de Judith Anderson, que va ser la serventa, no? Una relació íntima. S'ha dit que lèsbica i tot, en Rebeca, que era un cap volant, no? Que arriben tots els barons, que passava set banys en seu home i que li va destrossar la vida. No és una prolongació, però és el que comanda, és el que deia, perquè ja és el que també tracta. Ah, o sigui, mos trobàvem aquí també en presència de Severus terrible. Però presència també va sortir, el viatge a Tínfeos, no? De despidació. Els servents dels palaus, sol·lícits, silenciosos, clar i fantasmals. Això ho trobàvem molt de contes, també. L'armari que ningú ha d'obrir. L'habitació a la qual no s'ha d'entrar i que amaga els secrets d'un passat que es projecta amenaçador sobre la situació present, especialment en la relació amb l'heroïna. La presència intangible, però inquietant, de l'esposa anterior i l'enigma de la seva mare. Arriba a pensar si va matar la seva esposa i com que no està clar el que va passar, a lo millor també va matar a mi, a lo millor no sé si és sèrie, el tema de mare arreglada, no? L'esport resulta ser la víctima d'aquest passat al qual roman encadenat per una espècie de maledicció. La maledició de ser la primera esposa, la pèrfida Rebeca, que el pertorba contínuament i no el deixa de ser qui és realment. O sigui, el tema de l'encanteri. L'encanteri pot ser dues formes. Pot ser una deformitat psíquica o una deformitat física. I, o sigui, que el tema ens trobem de la vella i la bèstia. En aquest cas, clar, poden tots, però l'ha atormentat perquè porta coses a de dins que l'atormenten i l'ha fet un desgraciat. La figura de la governanta del palau i guardiana de les claus, de la vista anteriorment, que tracta l'heroïna com una intrusa i sempre que pot, malèvolament, la deixa desairada davant del seu marit. Respecte a la malignitat en relació a la senyora Van Hoppe, de la Miss Danvers, aquella hauria estat només a la desprat de Monte Carlo una suau prefiguració, perquè encara aquesta és molt pitjor. Hitchcock l'interpretava com una figura sororal, de l'heroïna és la ventafocs i la governanta una de les seves perverses germanes, que altres l'han vist com una mallastra. Però el personatge és tant o més assimilable a la coneguda figura de la sogra o la cunyada, de vegades, no? Que aquestes cunyades que apareix a tantes rondaes, aquella que quan les poses es sent tot un que agia i ho fa anar tard en perjudici de la jove desposada. I finalment, l'amor negat de la jove que arriba a superar totes les proves i situacions i aconseguir d'aquesta manera alliberar l'espòs del passat tormentador. I així mateix, un cop ha estat tancat el maleifici, la promesa per endós d'un futur ple de felicitat. Anem passant, l'or, que tenim la Rebeca. Mira, puntualitzant tard, sí, les calaves, l'oque, sí, no, l'anterior. L'anterior. Sí, sí que havies passat ara. La senyora Danvers. La senyora Danvers, sí. La presència omnímoda del record de la primera esposa i l'enigma de la seva mort. Es polaritza en una sèrie de configuracions. La imago materna de la primera dona, la rival que va posseir el pare del passat i vol continuar posseint-lo des del més enllà. La dona insuperablement vella i de perfil únicament comparable a la seva bellesa. Crec que no ha criatura més vella mai que hagi conegut jo, diu un dels admiradors d'una Rebeca de Winter. La figura de la governanta del palau i la dona de les claus, l'ombrima senyora Danvers, sempre vestida de negre, que tracta l'heroïna com una intrusa i cada vegada que pot, malèvolament, la deixa desairada davant del marit. En ocasions s'ha interpretat també com la vertadera madrastra de la història, respecte a la qual la senyora Van Hoppe hauria estat només una suau prefiguració. Això és tot el que l'espera, tots aquests motius que estan en el palau de Manderley, les ombres de Manderley, que podríem entrar més en detall.
De fet, en el primer llibre, i encara més en el segon, la versió en castellà, que en Roman Gubert me va afegir un pòrtic curt, molt sucós, sí, té l'avantatge, quan t'escrius per segona vegada un llibre, o t'adueix, o t'adueix, o t'adueix, pots afegir coses que t'havien deixat dins el llibre. Estem a debat. El cinema ha recorregut sovint del conegut motiu, també present a les veies rondalles de la dona que es casa amb un estrany. L'estrany amb el qual, de grata per força, desposant les jovenetes, sol ser un nom atractiu, agradable, de maneres bloquades. Però tan aviat passa a viure la menció de l'espòs, l'Alota comença a tenir la sospita fundada que s'ha quedat amb un home perillós, un possible desequilibrat o pertorbat, o més encara, el probable assassí d'una o algunes esports anteriors. Segons el Metafem, Barba Blava és el més monstruós i salvatge de tots els esposos del conte de fades, i la popularitat de la seva història fàcilment atribuïble a la combinació de crims i de sexes, a dir, la fascinació que provoquen els crims sexuals. Estic convençut de Metafem que l'atentiu que sempre ha tingut aquesta història per als infants es deu al fet que els confirma la idea que els adults tenen secrets i que aquests secrets són sexuals. Bé, el tema de la morra d'en Tom, ja ho deia, no? O sigui, que primer pot ser que s'adapti d'una figura com la bèstia, que la sona dimida, tenim aquí el terme és l'Odeneros i Psique, l'argument d'aquest relat és així que estaria destinat a tenir una etapa d'influència en els comptes de fades posteriors. Eros i Psique, o sigui, basant del mite antic grec en els contes i les pel·lícules. Psique, la vermella de les donzelles, transportada pel vent d'un meravellós palau, plantat una vall bellíssima on rep cada nit la visita d'un amant misteriós que li exigeix que mai no intenti descobrir-se el rostre. Mogudes per la duesa, les germanes de Psique comença a assegurar-li que el seu amant nocturn és un monstre d'una lletgesa espantosa. Inquietada per aquestes reversions, la vella Psique no pot estar il·luminat una nit al seu amant, mentre que et dorm amb un munt d'or i descobreix així, amb de vegades amb un espel, amb una gota d'espel de ser que cau a damunt, i descobreix així que realment qui la vermella és un jove d'una bellesa extraordinària. Finalment, el jove Déu perdona Psique i aconsegueix el permís de Júpiter perquè es puguin caure a la perissa, normalment llavors li agraeix. Mos tornaria a trobar en el tema de la sogra malvada, aquí, que estaria representat aquesta sogra, quan s'ausenta, el protagonista, el rei, i en aquest cas el Master Winter, pretén negocis també, tot el que gira, tot ho farà tort, tot el mateix, a l'objecte que de la to atribulada, aquesta loteta, romp una escultureta d'un cupido, precisament, i l'amaga, no sigui cosa que el trobes, com allò de l'anell, l'anell de la to, no? Total, que Rebeca va ser una d'aquestes pel·lícules que, com tantes altres, va tenir distintes pel·lícules que vengueren després, per exemple, Alma Rebelde, també per en Joan Pontè, qui volia ser, no? Secreto tras la puerta, sempre de homes atormentats. Inclús també hi ha una altra pel·lícula de Hitchcock, si l'heu vist, recorda, amb en Gregory Peck, que llavors està traumatitzat per un record infantil que no el recordi, i aquí una Psique se transforma en psicoanalista i ha de desvetllar que és el que atormenta. Però si mos està aquí, però voldria no passar. Spellbound, que ja el nom en vingles dona un llet, encisat, encisat. Spellbound, o sigui que és víctima d'un encís que no, que li pateix d'una vida normal. I per tant ha de descobrir com es recorda la vida, es recorda la seguretat. Bé, passava a Dràcula. Ara farem via. Sí, però s'havia de... No és que no sigui interessant, estem... No, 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 perdó, no tenen temps de fer més que ja les quatre coses més. Jo us he dit que Dràcula per això és... És que te'n diràs i no parlaràs. Quines són les similituds que podem trobar entre Dràcula i determinades rondalles de lo que se diu l'adversari sobrenatural? En primeres, que a partir d'un jove, a instància del seu pare, el d'una figura paterna cap a un castell remot i mal de trobar. L'encontra en el curs d'aquest viatge en tota una sèrie de personatges que l'ajuden de manera diversa on anar passant.
aquí, no? Una distribució de Dracula, en Cristòf. L'encontre en el curs d'aquest viatge en tota una sèrie de personatges que l'ajuden de manera diversa a trobar el camí correcte, que l'adverteixen del perill de l'empresa i que li subministren objectes dotats de poder màgic per sortir-ne amb bon nom quan arribi el cas. L'arribada del jove solitari després del seu viatge sobrenatural amb castell amenaçador, fantasmagòric. Les comes amb el senyor d'aquest castell, un ésser d'aspecte estrany, ominós i embòlic que sempre, que sembla que l'esperava de sempre. I l'esperarà. S'advertència, que trobàvem que ben fos alerta, que la teva ombra no passa en el portal que també tenies tenies perdut. Què és això, rata sombra? El que sí que sabem és que la sombra és terrible. El Jonathan Harker, diu, no? Queda estorat quan vol que en el castell de Dràcula s'estresnogui. S'estres al lot, s'estres concubina, s'estres més que s'estres fies, que s'incesta de Dràcula, que pesa, que està. La lluna és lluna plena, però tots els objectes fan sombra, però no fa ombra, no fan ombra, s'estres dones bambí, que està allà. I això, la terroria, també la terrorisa, que per exemple, tot és aquí tan arrectari al terra. És que, com és que aquest temps de Dràcula, li diuen uns gitanos a una de ses versions de Dràcula, diu, quan te'n vagis en el castell, arriba un moment en què te trobaràs que quan passis el parc del Borgo, que tot canvia, perquè tot és allà ja tan irreal que en fi, o sigui que aquest castell és i no és. És i no és perquè precisament de lo que se tracta és el castell de la nostra substància. És allà on trobem. I també el misteriós que és com de Dràcula, com els personatges de castell de la nostra substància, com ens surten a mi i se'n va quan comença a sentir a cantar a Gael. I com naixer a Sara, i això no tan hard que ho anota tot per a ser diari. Passarem aviat i no, això. Bueno, aquí jo no sé si el castell de Dràcula va inspirar aquestes dues joves rondalles o diverses, però aquí estan. Això és el tema de sombra, però sempre és important això. És que en Dràcula no pot entrar si no el convida d'entrar. I aquí diu, en arribar a les mencions del dimoni, ha de passar el portal, el qui passa la seva obra, altrament no pot estar fet d'ell. Més, el doble i el vampir i els contes del dia després són que són certs la conflictivitat edípica, com passa, per exemple, en Esquifoja. Fotogàvem el frat de Montnau, la seqüència de l'Ofre de l'Estat del Senyor, l'estrucció del vampir del primer rai de sol a la matinada, just després d'aquest targany. Sí, bueno, l'anterior a les tres dones d'escriptet de Dràcula, la versió d'un to prou únic, que no fan ombra, no? Dràcula de Sahamer, interpretat per Christopher Lee. Això és d'aquesta pel·lícula de Nerthoc, a on hi ha la història aquesta del fantasma, no? De lo que li diuen els gitanos, que m'hauria dit, home, sí. Li diuen els gitanos, en el Jonathan Harker, quan cerca el castell de Dràcula. Diu, en realitat, no existeix aquest castell. Et sent de tal volta en la imaginació dels homes. Quan en Jonathan Harker cerca i no el troba. I allà, amb la sèrie de gitanos, que em treu importància. Hem parlat de la novel·la, però almenys que l'altre sabeu, de la història de la novel·la, extraordinària. Tan sols hi ha unes ruïnes, un castell fantasma. Però el viatger que entra en aquesta terra de fantasma està perdut i mai més no tornarà. Més endavant, en Jonathan Harker, hoste ja absolutament de terreny de l'amfitrió i en Bòdic, escriurà en el seu diari. Aquesta nit passada, he tingut un mal son horrible. El castell és tan estrany que a vegades em demano si no és part d'aquest somni. Tot és aquí tan irreal. I acabarem per aquí. Ja encara que el castell de Dràcula, jo penso que encara hi ha molt bons pel·lícules sobre Dràcula, especialment de Sant Antoni, m'agrada molts, de Sant Antoni m'agrada
tot en sentit de Terence Fisher, però que encara no s'ha fet. El van dir com a metàfora al cinema d'acqua, a mi no s'ha fet arredar en seu amor enllà dels segles a l'interior d'un primitiu recinte cinematogràfic. I acaba allà amb una frase bueno, que està semblant a la de la mòmia, un altre dels iconos del segle, del segle XX, la mòmia, també interpretat per Boris Karloff, o sigui, com Frankenstein. Samo, que va més enllà dels segles, aquelles paraules que li diu la mòmia revivida o reviscuda mitjançant un conjunt de Nimotep en Asenkenam, el nostre món Asenkenam, ha durat més que el temps dels nostres déus i dels nostres pares. Aquí també hi ha una cosa per l'estia del món, no se diu. Ja, o sigui, quan a lo darrer, a la pel·lícula de Ford Coppola salva, redimeix de l'infern el conte vampir, no? I a la més falta allò d'en Zorrilla, i a la mort salvo a Don Juan al pie de la sepultura, perquè també a mi de Don Juan. Explicaré això, que és i acabarem. Genealogia de Dràcula. Jo crec que les arrels estan així conscient que ho tinguin les arrels. El vampir és un arrels. Els problemes tenen unes arrels que passen per su conscient personal, que ara cal i per allà. Llavors se nodreix de tres nuclis d'inspiració. Antecedents folclístics. Malhechores, tradicionales de los cuentos de hadas, dragones, gigantes i diablos. Està més confeccionat que en el llibre, ja ho vam tocar respecte en el llibre en català. Tema fabulístico de l'adversario sobrenatural. Otros temas y motivos, el príncipe encantado, Barba Azul, la bella y la bestia, el animal novio, etc. O sigui, de certa manera, això mos coneix també en la pel·lícula de Rebeca. Altres materials folclòrics. Antecedentes de figuras vampíricas en Egipto, Mesopotamia y Grecia. Por ejemplo, Islandia, pero sí, ya está, ya se han sido deducciones antiguas. Supersticiones medievales, íncubos, súcubos, brujas, demonios y vampiros. Todo eso está correcto. Atribución de prácticas vampíricas y pactos diabólicos a nombre de sus órganos. La versión del Contemau, del Contemau y del Contemau, ¿no? Que també ha d'anar a premis. Me deixaríeu entrar, no que us estaríeu contra el Contemau, les xerfies, ¿no? Leyendas populares sobre personajes históricos concretos. Vlad Dracul, que és qui inspira la banda de Stoker, Vlad Tepes i Elisabeth Báthory, que se banyava en sang de dos reis. Antecedents literaris. El mite literari del Juan. O sigui, que Dràcula també és un festejador en sèrie. I que si cal, els passos de pedra, no? Novel·la sobre vampiros i vampirismo. En Goethe, Bernd Hoffmann, Ed Hoffmann, en Poctoki, en Polidori, en Xavier Lifanó, Camila. Un altre que se va publicar poc abans, me pareix que és una tercera, en aquell moment no estic com de tenir segur, en l'estranyo cas de l'Otasia que el d'en Stevenson, la duplicitat dels personatges, no? La part oscura i la part lluminosa, i el retrato de Orient Gai de Nos Carlada. Tot això va poder influir en el Dràcula de Bram Stoker i tot això es va transitar en el mite cinematogràfic. M'hauria quedat per això, de... Els temps se mos ha agotat, de... més de Pipa de Dràcula, i sobretot d'aquesta pel·lícula fascinant, publicada aquí a la revista Temps Moderns, que durant molt de temps va ser, pels temps de seva publicació, va ser la millor revista, sense cap dubte, que se va escriure en llengua catalana. Ja m'ho dirà el seu director, havia de venir avui, però no ha pogut venir, però que consti que això ha estat una gran revista, que en el seu moment va complir la funció cultural. Molt bé. Gràcies.